Ja funciona. Dani, que si vas sense micro no gravem res. Venga, posa el micro. Sí, perquè si no, no se sent res. Vaya micro inalámbrico. Ara ja és rotllo Julio Iglesias, eh? Ei! Els cacauets tenen moltes propietats nutricionals, i us ho dic, i esto, ostres, tu, m'estan donant quantitat de coses, eh? Jo us dono cacauets, i a mi, doncs tenen moltes propietats nutricionals. No embruteu el terra, eh? Ho dic de veritat, eh? Que si no em caurà una bronca. No, no, ah, què? Va. Hola, ja, va. És que no me cabe. Tio, no te cabe. Mira que complicat, xico. Però aquest el puc deixar. Aquest paro. Ah. Hòstia, que follón de micro. Sí. Ara m'estan oyendo todos? Sí. Vale, doncs com us deia, tenen, estan bons, de veritat, eh? I tenen moltes, moltes propietats nutricionals, però atenció, si hi ha algun al·lèrgic, que és un dels 14 al·lergens de declaració obligatòria, el cacauet, això ho has de guardar. Si us organitzeu bé, podeu fer que un de la filera agafi les closques. Això es diu treball en xarxa, és un exemple. He començat ja, la xerrada encara que no ho sabeu. Ara us passareu cacauets i us trobareu amb residus. Els heu d'anar guardant, per exemple, el primer, no sé, són idees, el primer de cada filera, després un agafa totes les fileres i ho tira. És molt bonic de fer i veureu com es treballa col·laborativament. Aquí ja s'han acabat. Que és, ah, no, és per deixar-ho, molt bona idea. Ja saltó la sorpresa, aquí hi ha una bolsita on podeu ficar les coses. Molt bé, doncs veieu, són idees col·laboratives que serveixen per tirar endavant una comunitat. El tema dels cacauets és una metàfora, de fet a nosaltres, fa anys, i això, Mariona, tu ja ho saps, fa anys jo vaig fer un viatge a l'Àfrica i vaig descobrir, no els cacauets, que ja els coneixia com vosaltres, sinó com creixen els cacauets. Ho sabeu? És increïble. Com us penseu que creixen els cacauets? Jo fins que vaig anar a l'Àfrica em pensava que era d'un arbre, no? Una planta, tu ja ho saps, com molt bé. Tu ets de pagès. És que a Catalunya també he descobert que es cultiven cacauets. I que ja fa temps, eh? Però vaig descobrir això i va ser increïble. Perquè jo llavors era quan començava amb aquest tema del treball col·laboratiu, que per cert ho vaig descobrir aquí i a l'Escola d'Administració Pública, perquè vaig sentir com la gent d'aquí, ja heu sentit el Jesús Martínez abans, la gent del CEFE treballava això des de feia 2 o 3 anys i em va semblar meravellós. Em va quedar gravada unes dades que tu has dit abans, Mariona, i era jo, que havia fet el meu màster de formació de formadors, metodologies i gestió expert europeu en formació a l'UPC, amb 2 estades a Anglaterra, aprenent una barbaritat de formació formal, arribo aquí i sento el Jordi Graells, actual director d'Atenció Ciutadana, i el Jesús Martínez, actual, bueno, no sé el càrrec, però és molt jefe aquí, és algú molt jefe, que deien, atenció, com mi màster, jo faig un màster, no? I deien, el 80% del que aprenem és en contextes informals. I jo, no me jodes, que he estat 2 anys fent un màster, que m'he pagat una pasta. I em diuen, m'estaven dient així per la cara, de que llancés a les escombraries tot el que jo havia après, que havia après molt, diagnòstic de necessitats, avaluació, el cicle de la formació, metodologies, i de sobte em diuen, no, no, home, no, tronco, que esto es, tot ha passat ja, tio, que això suposa només el 20%, i tot el tema de la pasta que es dedicava a aquest 20%, o sigui, increïble, no? Llavors va coincidir en la meva època, en aquest cas a Gàmbia, on vaig veure uns negritos que estaven allà, perdoneu, dic negritos en plan carinyós, que estaven allà currant en el camp i que estaven fent alguna cosa al terra, que tu ja saps el que era, no? Perquè és que resulta que els cacauets neixen a sota del terra. Que fort, Estan a sota del terra. És molt fort, perquè jo quan em van dir peanuts, no? Cacauetes, jo deia, ah, cacauetes. I estaven allà remenant el terra per treure els cacauets. I vaig al·lucinar, perquè jo que estava llavors començant en aquest món com vosaltres, en el món del treball col·laboratiu, vaig pensar, hòstia, és com nosaltres,
És com el talent. El talent que tenim, perquè tots tenim talent aquí, tots, eh? L'oficina d'Olot, l'oficina Banyoles, l'oficina de Mora, l'oficina... Tots tenim talent, l'únic que està sota terra, està amagadet. Està amagadet. Llavors, requereixen aquest talent perquè pugui fer visible, i per sort ara comença a ser ja estratègic això, necessita que hi hagi una mica de carinyo, no? Que cultivem aquelles plantes de cacauets que podem fer. I tot i així només veurem la planta per fora, que arriba més o menys a aquesta alçada, i veurem la planta. Però s'ha de mimar, s'ha de regar, s'ha de tenir una terra doncs, curiosa, no? I llavors donarà bons cacauets que hem de remenar a sota del terra. I llavors vaig pensar, és igual que el talent, eh? El talent, jo no sé vosaltres, però nosaltres tenim molt de curro, eh? Però molt, molt de curro, molt. Per tant, això del talent costa... No? Sí, home, ara me voy a poner jo aquí a dar mis idees, no? I una mica és del que us vinc a parlar. M'han dit que sigui més breu, ho intentaré... Ai, que no em mogui. Tu sempre putejo amb els moviments. Sempre que vinc em mira amb una cara perquè estic... Soc com una amfetamina, em vaig movent per tot arreu, no? Però bueno, llavors, per què... A veure si és aquesta la presentació, Departament d'Empresa... Ah, sí, és aquesta. No, és que ahir vaig fer una també a l'escola, a la Facultat de Veterinària pels alumnes de cinquè, que estan en crisi quan acaben, pobres. Tots volen tenir una clínica de gossos i gats. I no, no hi ha tanta... Clar, jo els vaig dir, doncs, mira, jo tinc la solució per vosaltres. I els vaig parlar d'això que us parlo, de treball col·laboratiu, vam parlar de tot. Va ser molt... molt... La degana m'ha dit que si puc anar l'any que ve a primer. A veure, sí, podem influir, perquè a cinquè sembla com difícil ja que pugui influir, però tot i així va ser molt fort, perquè vaig començar només amb 15, la degana em va dir, vinc de poca gent, perquè això és voluntari, clar, no, no, què m'estàs dient a mi? I al començament 15 i van acabar 35. Pel mòbil anaven passant-se la veu, perquè és que els hi vaig dir, al final de la xerrada us donaré una sorpresa que us agradarà molt, i era una oferta de feina. Necessitem substituts? Ah, a Salut Pública, i els vaig dir, en aquesta adreça de correu que vaig posar, tots volada! Els vaig dir el que cobrarien i tot, vaig anar molt fort, eh? Abans de fer això vaig anar a parlar amb els jefes meus, eh? No, no ho faria, no, home, no, home, tampoc soc tan... No, home, això seria, com és, populista, no, home, no, no, no. Jo prometo feina, però de veritat. Encara no he començat. Bueno, això són cacauets, vale? Encara no he començat i m'han dit que sigui breu. Això m'hauràs de tallar. Això són els cacauets, i aquests, a més, és una foto meva de Gàmbia. I els cacauets creixen així, vale? Ha quedat clar, no?, la idea. Però atenció! Tinc males notícies, i ja les he avançat abans. Hi ha gent que és al·lèrgica als cacauets. Sí. Això que voleu fer, hi haurà gent que us mirarà malament. Sí? I no només jefes, eh? Poden ser companys. Poden ser companys que diuen, però tu eres tonto, què? A sobre et fiques ara en un tema d'aquests amb la feina que tenim. No? Ara t'has d'anar a una reunió de què m'has dit? De la COP? De la COP? Ara? Amb la feinada que tenim? Ara? Sí, que els al·lèrgics estaran allà. L'únic que podeu fer amb els al·lèrgics és fer com es fa, declaració a l'etiqueta, este producto puede contener productos alérgicos, subrayarlo en negreta o d'un color i ja està, i avisar els al·lèrgics al treball col·laboratiu que això no els hi va bé. El pitjor lloc per escaquejar-se és una comunitat de pràctica. Una comunitat de pràctica és un lloc per treballar. Així és de clar, eh? I no ens hem d'enganyar. Es treballa, i es treballa molt. Però també s'aprèn molt i també ens divertim molt. I aquesta és la història que us vinc a explicar. Jo treballo a l'agència, bueno, a l'agència fem de tot, ja ho he avançat ell, eh? Fem des d'inspecció clàssica tota la vida, escorxadors, al restaurant, aquest que han passat els cacauets els inspeccionem nosaltres, també anem a visitar hospitals, a les cuines, als residus sanitaris,
anem a... És que a tot arreu, estem per tot arreu, però també fem promoció de la salut, de l'activitat física, de l'esport, també estem en temes d'epidemiologia, de qualsevol mena de malaltia transmissible, estem també en laboratoris, estem també en salut laboral, estem... És que no sé, tinc un follon, estem en molts... Som molt, molt... Fem moltes feines variades, en molts casos especialitzats, eh? Però fem moltes feines per tot Catalunya. Estem així, eh? Estem dispersos per tot Catalunya en oficines. O sigui que en aquest sentit ens semblem una mica vosaltres. Nosaltres som una mica les oficines de turisme, però de salut. Podem fer alguna mena de... Ei, no? O sigui, nosaltres tenim coses que potser us interessen, eh? Rutes saludables, per exemple, amb ajuntaments. Tenim cosetes d'aquestes que potser us interessen, no? I què més? Bueno, aquí ja viene. Ostres, pues per què? Per què treballar col·laborativament, si és que tenim molta feina. De fet, us admiro que hagueu vingut. Jo pensava que seríeu menys gent, eh? I us admiro, de veritat, que esteu aquí, perquè estic segur que teniu una feinada brutal i que us espera aquesta feinada. Per què? Són preguntes que us llenço, eh? I per què donar idees, eh? Que suposin a la nostra feina, col·legi professional, si no proposem... Bueno, això perquè estava presentat a un col·legi, eh? Però... Per què donar les nostres idees si acabaran enganxades en algun lloc? Jo ja ho vaig dir una vegada i no em van fer ni cas. Eh? Això és una típica. Eh? Jo, això ja sabia que passaria. Eh? Però ja tinc l'experiència. La metàfora sempre és amb el calaix. No? Les idees es queden en un calaix i estan allà podrint-se de fàstic. Vale? I per què ens posem a fer feina col·laborativa en una organització que és com aquest vaixell? Us recordeu? Us recordeu del nom? No? Costa Concòrdia, és que el nom ja... Costa Concòrdia. Doncs a mi aquesta metàfora m'encanta. El Costa Concòrdia es va ficar un humo de cuidado, es va fotre un pinyo, i aquests vaixells petits som nosaltres intentant salvar-lo. Som tots els que fem això. Estem aquí. Estem intentant. Una organització com la nostra és difícil de salvar si no hi ha canvis més profuns. Les COPs són una bona idea, eh? Jo la defenso a mort, com podeu veure. Però no només amb COPs es pot canviar la forma de treballar de l'administració pública. Però és una bona idea, perquè almenys aquesta gent estava ajudant i segurament van salvar a més persones. Doncs la resposta és per, una de les respostes és perquè compartir és natural, és que ho tenim a l'ADN. És que ens agrada compartir. Aquesta notícia a mi em va, ja té uns anys, però és que em va entusiasmar, tu. Va, i aquestes persones neixen agafadetes de la mà. És que ja volien compartir, ja dintre, a dintre ja de la bossa amniòtica, ja estaven agafadetes de la mà. A mi em va entusiasmar. Doncs una mica som així, nosaltres. Ho tenim en l'ADN, la col·laboració ve en l'ADN. A més, una sola persona és menys potent que moltes persones. La metàfora dels castellers no cal que us l'expliqui, però és que els castells no es podrien fer sense moltes persones. I el treball col·laboratiu sense moltes persones no es pot fer, no és treball col·laboratiu. Per tant, aquest seria una altra resposta. I l'última seria això, que també, això a més no ho diu el Dani, sinó que per exemple ho diu el Leandro Herrero, que és un consultor de nivell internacional, no sé si us sona el nom, o no sé si us sona el baròmetre de confiança, el Edelman, que és un baròmetre que surt... Jo com a veterinari no el consultava mai, eh? Però ara el consulto, surt cada any i parla de la confiança, com està distribuïda a nivell empresarial, a nivell d'estats, a nivell d'administracions. Doncs resulta que està demostradíssim que confiem més en els nostres iguals que en els nostres jefes. Oh, que fuerte, eh? I això està a nivell empresarial. I em perdó si hi ha jefes aquí, em sap greu, però és que confiem més en els iguals. Està descrit. Per tant, el treball col·laboratiu en comunitats, amb això dono una resposta molt, molt clara. I com vaig començar jo aquesta aventura? Bueno, jo soc muntanyero, eh? M'agrada molt la muntanya. Algú fa esquí de muntanya aquí? No? Ope, ja no puc crear xarxa a dintre de la Generalitat. Jo sí, jo faig molt. I bé, com vaig començar jo? Doncs jo vaig començar per casualitat, com us he dit. Estant aquí, vaig descobrir unes persones que parlaven d'això i jo llavors, que havia fet el meu màster, en comptes de dir-me, hòstia, l'he cagat, el que vaig dir, doncs vull canviar i vull llançar-me a l'aventura. I em vaig llançar una aventura on em van explicar el món de les comunitats de pràctica. Què són les comunitats de pràctica? No cal que us ho digui, però està aquí escrit. Són grups de persones, és una definició que ha retocat una mica, eh? Però són grups de persones que tenen un interès o una passió. Per mi és fonamental això. Si
Podem tenir interessos, però ens apassiona això. Hòstia, tio, com diuen les meves filles, papa, eres un motivao, no? Doncs heu de ser motivaos per estar en una COP, eh? Per alguna activitat, i que gràcies a la interacció regular, gràcies a les relacions, aprenem a millorar-la i sobretot perquè la compartim. Aquesta és la gràcia d'estar en una COP. No té cap altra... Si no, podem parlar de grups de treball, equips de millora, que també estan molt bé, eh? Per resoldre problemes. Jo també els defenso, eh? Però aquesta a mi m'agrada perquè... Jo no he vist cap grup de treball ni cap equip de millora que la gent tingui passió. I he estat amb molts. En canvi, en una COP, i ha estat en unes quantes i conec unes quantes, és que veus unes cares de felicitat en la gent. També hi ha debat, eh? I discussió. Hi ha emocions. La gent, fins i tot alguns s'han enamorat en les nostres COPs. S'han enamorat. També hem tingut morts. Al llarg d'aquests anys s'ha mort gent de les COPs. O sigui, és una vivència única. És una metodologia, sobretot, que fa aflorar talent, cacauets, ¿vale? Que està molt ocult, que està molt amagat, perquè els treballadors públics estem una mica cremadets, aquesta és la veritat, i està molt amagat. I, sobretot, serveix molt bé en organitzacions molt formals. En una informal, no, tipus Google, no, perquè allà ja tenen un altre tarannà, però en organitzacions com la nostra, hieràrquiques, etc., és un xollo, perquè el que permet és fer sortir aquest talent a fora. Per tant, és una bona oportunitat per això. I sobretot és interessant que és una metodologia. Això està descrit a tota la literatura. Al congrés que parlava la Mariona, jo també vaig estar, van venir els millors en gestió del coneixement del món i tots són uns defensors apassionats del treball col·laboratiu en comunitats. Tots. No havia discussió aquí. Llavors, com funcionen? Ja ho sabeu. Tots funcionen igual. Normalment hi ha un moderador, jo ho poso entre cometes perquè nosaltres estem canviant una mica aquest sistema, però funcionen com un grup, no? Que hi ha una persona que modera, això no vol dir que sigui un jefe, no? Llavors es treballa en línia, però també es fan reunions presencials. Per què no? Si no ens veiem les cares, com podem apassionar-nos si no ens veiem? Llavors es genera una conversa, un debat, no? I llavors en aquest debat hi ha transferència de coneixement, perquè, ostres, jo no sabia això, doncs quina visió tan interessant, i tu tens aquest truc, i hòstia, no ho sabia, vale, vale. Llavors creem uns productes finals de coneixement de temporada, com els que heu presentat vosaltres avui, i que us felicito. Nosaltres estem agermanats en una COP vostra, amb la d'intercanvi, nosaltres tenim una casualitat també, eh? El que diria jo, una serendípia. Nosaltres estàvem investigant això, vam descobrir que també ho fèieu vosaltres i l'hem fitxat amb ell, de fet és de la nostra COP, el tenim fitxat, o sigui, en la nostra COP tenim gent de turisme, una COP de veterinaris, és brutal. I ens ha anat molt bé conèixer el Pablo per tot el tema del Google, no? Ens ha anat molt bé i hem après molt. I llavors fem la difusió, el compartir, que és de sempre, i també fem un procés d'avaluació, de retorn. També volem veure si el que hem fet funciona o no. No m'entendré. Llavors ens vam llançar a l'aventura, quan vam descobrir tot això, pim-pam, i des de llavors doncs, portem 10 anys treballant, 7 temporades, ara el 2 de juliol presentem la nostra temporada final. Us animo que la pròxima temporada no la feu així, eh? Les nostres temporades són festosos i inhumans. És que us veig de veritat. Festosos, a veure, hi ha subdirectores aquí, no? Perdó. Inhumans, no. El que volia dir és que són... Exacte. Que són, la gent té moltes ganes de presentar el seu producte i ho fan de maneres molt divertides, eh? No només amb un vídeo, fan teatrillos, fan shows. Tot limitat amb el temps, això sí, eh? No poden passar 10 minuts i allà jo soc molt estricte. Eh? Però llavors el que es tracta no és d'explicar el detall, el producte que han creat, sinó el d'explicar la vivència. Després el producte ja el podeu consultar en molts llocs, però la vivència és el que interessa a la gent. La gent vol històries, la gent vol històries, i no vol que li fiquis un protocol d'escorxadors a algú que igual està fent promoció de la salut, activitat física, i li parles d'escorxadors i es queda, home, la verdad, i segons quines fotos posem es queda encara bo, no? Però bueno, més de 1.000 persones, la majoria són repetidors, eh? Si quan dic 1.000 persones incloc aquí els repetidors, si la suma és més gran, perquè la nostra organització, penseu que no passem de 700 en total, o sigui que 1.000 significa que he anat sumat temporada rere temporada. I hem tret 60 productes innovadors que segurament són més amb els productes d'aquesta temporada. Tornem als cacauets.
Nosaltres com fem això? Nosaltres fem a l'inici de temporada un mercadillo del coneixement. Vosaltres feu una votació, m'ha semblat, no? Està interessant, però nosaltres no, nosaltres som... No sabíem com fer-ho. Quan vam aprendre la justícia, com ho fèiem, van dir, ostres, això serà molt difícil. I no sé qui, no vaig ser jo, va tenir la idea, fem un mercat d'idees. I jo, home, però com fem un mercat d'idees, no? O sigui, jo sóc el pessimista del grup. Això perquè... Home, tio, sóc el formal. Ah, tu, què ens diran? Què ens diran? Tu, home, un mercadillo, no? Sí, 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 sí. I llavors, el primer mercadillo el recordaré tota la vida. El van fer al hall de la Facultat de Veterinària. Pensem que el nostre col·lectiu som la meitat veterinaris, però també hi ha molts farmacèutics, metges, biòlegs, agrònoms, psicòlegs, abogats... tenim molta gent, no? Llavors, la que llavors era, havia sigut fins ara degana, que és l'actual rectora de la UAP, Margarida Arboix, era l'única de l'equip directiu que ens va recolzar des del minut zero. Vale? I ens va dir, jo us deixo la Facultat Veterinària. I llavors ens va deixar la Facultat de Veterinària, vam ocupar aules, però on vam estar millors en el hall, que és molt gran, i vam fer, allà unes, bueno, vam fer un mercat brutal allà. No? I va ser molt divertit. Però comencem amb el mercadillo, que surten les idees. Els nostres, la gent que té idees, primer és que el fem l'ambient per les xarxes, per correu electrònic, tenim una fitxa de coneixement on la gent exposa la seva idea i també exposa en què creu que millorarà l'organització l'aportació de la seva idea. Vale? Fa un petit resum, no? Hem d'emmarcar això, o sigui, això està dintre d'una estratègia de canvi d'innovació, no és que tinguem ganes de fer coses i ja està. I llavors, fins i tot ja porta algunes persones que ja parla també ells perquè estiguin a la COP. I això té dos minuts per explicar-ho i la gent va prenent nota, com esteu aquí alguns de vosaltres, després fem com una sèrie de sessions on estan en les aules, agrupem per temàtiques perquè tenim, és tan variat que si no fem una agrupació i la gent va passant-se. I si tu has tingut una idea, jo em vaig a buscar, com et dius, perdona? Octavi. I jo li dic a l'Octavi, Octavi, m'ha agradat la teva idea molt, però penses que... Amb aquest... I jo llavors et dic una idea que no vaig dir al mercadillo. Penses que lligaríem les idees i tal? I tu, ostres, doncs... I llavors sumem forces, saps? I llavors estem allà i ja som a l'Octavi i jo, que hem reformulat una mica la nostra idea inicial, i estem ja... I jo ja em quedo amb l'Octavi. I després va passant més gent i si aquelles cops nostres passen ja de 5 persones i un màxim de 12 o 14, ja les tirem endavant. El procés no acaba en el mercadillo, eh? Normalment duren un mes fins que es tanquen les cops. Aquí hi ha algunes cops i es cauen, eh? Que no arriben al mínim. No? Hi ha algunes cops que es queden només amb el que ho va proposar, s'ha de dir. I tenim altres cops que passen de 12, que tenim problemes per dir, home, per què no la dividiu en dos? Perquè igual se't posen 20 persones i no una cop en 20. A nosaltres ens sembla que no funciona, Octavi. Llavors, després del mercadillo es fa una primera selecció de propostes, les recollim, es fa una adhesió, la gent es va apuntar en aquestes propostes, pot durar un mes, eh? Després del mercadillo, la gent es va apuntar, ho anem movant, ho publiquem fins i tot a la web perquè la gent pugui accedir, i anem allà, i llavors formem les COPs, queden instituïdes. Passem la proposta formal a la direcció perquè vegin, la direcció tingui una idea, és un tràmit que també fem cada temporada, perquè la direcció sàpigui quins productes tenim aquesta temporada, per si hi hagués algun producte que entés en conflicte amb alguna línia estratègica o que hi hagués algun grup de treball o equip de millora que ja estigués treballant en aquella temàtica, que podria passar. Nosaltres no ens ha passat mai. Per què no ens ha passat mai? Perquè les coses trien problemes recurrents que tenen a la feina, i molt específics, i molt tècnics, que difícilment són estratègics. Són problemes que té la gent que està al territori, normalment. Llavors, normalment no hi ha problema en aquesta primera criba. La direcció dona el seu ok i anem al moment zero, que és el que fareu vosaltres. El moment zero va ser un gran descobriment que vam fer l'any passat. De fet, el que fareu vosaltres està evolucionat. Nosaltres vam començar amb el Manel, muntada que us vindrà després, i amb nosaltres va experimentar bastant. ¿Vale? I el moment zero per nosaltres va ser clau, perquè era on... La gent pactava, de la COP que ja teníem 10, l'Octavi i jo ja havíem aconseguit 8 persones més, però ens faltava realment que estiguessin d'acord en el propòsit de la COP, que us parlarà el Manel després, jo no vull fer-li un spoiler, no? Però que us parlaria del propòsit. Sembla una xurrada això, però si el propòsit no és compartit, difícilment aquella COP estarà cohesionada. També es pacten en aquest moment zero la distribució de rols. Per això jo us he posat entre cometes el moderador. En les nostres cops el moderador acabava bastant cremat, perquè és el que més penca.
Llavors es tracta de repartir les tasques del moderador, però ha de ser pactades. Jo faré de secretari, si us sembla. Jo, les actes les faré jo, perquè nosaltres fem actes de les unions. Jo faré les convocatòries, jo soc molt bo en Excel. La gent es va distribuint la feina. ¿Vale? I això es fa en el moment zero. S'adquireix el compromís. La gent, allà, inclús aquesta temporada ens ha passat, que alguna cop ja va fracassar aquí perquè la gent no sabia on es ficava fins que arriba el moment zero. Llavors descobreixen que allà es va treballar. Llavors, ostres, mira, jo pensava que era només divertir-me. No, no, es treballa. ¿Vale? Llavors, el moment zero no es fa de més esposa, però és un moment que marca un negreta i gran. Després, les COPs ja estan treballant, les nostres COPs treballen normalment 8-9 mesos. 8-9 mesos. I estan treballant cadascuna com vol. Convoquen reunions, normalment convoquen com a molt en una temporada 2-3 reunions, no fan més reunions les nostres COPs. Havia un moment que des de dalt del comitè de direcció em deien ara estaran eternament reunits. No, no és veritat. Avui en dia, gràcies a les xarxes socials, no és necessari que estiguem permanents reunits. Gràcies al Google i al Drive i tot això podem fer moltes virgueries. Però és necessari una certa presencialitat. Llavors les COPs treballen, llavors es fa una revisió interna dels productes, tant per la pròpia COP com per gent nostra, doncs per veure que no siguin barbaritats, que no ens ha passat mai, però es fa, no és una censura, és una mica de, que estigui en un format, en una plantilla que ens agrada molt, i fem aquesta revisió i fem una jornada final de presentació, que és el que us deia de la festa. La festa de les COPs. Els protagonistes són la gent que heu treballat col·laborativament. I allà es fa una jornada bonica. Convidem normalment algun ponent xulo, no? D'aquests que ens agrada, que sigui allò guai. Cantem, ballem, fem màgia, es fa de tot. Per què? Perquè és que la gent té ganes de trobar-se, de veure, ostres, hi ha un altre COP que ha fet no sé què. És un moment de barreja molt xulo. Vale? Llavors, es fa una, després de la jornada es fa la difusió amb llicència de lliure ús, Creative Commons, la que utilitzem a la Generalitat, la que tenim ara actualment, i després d'això comencem a escalfar la nova temporada. O sigui, tal com acabem de fer... De fet, quan acaba la jornada ja es comença a escalfar a l'ambient per començar un altre mercadillo. I així portem ja 7 temporades. Que jo pensava, de veritat, quan anàvem a la segona i tercera, pensava, esto peta, però, perquè jo a més era cap de servei al territori, tenia un equip de 20 persones d'inspectors, estava agobiat per la feina i no podia dedicar-me. Llavors vaig començar a treballar molt amb un equip reduït. Vaig buscar cacauets, no? I vaig trobar 6 o 7 cacauets i cacauetes que estaven dispersos per Catalunya. I vam crear com un equip que es va autodenominar equip de gestió coneixement. I van començar a fer propostes de treball i treballem com si fossin pràcticament una COP més, una COP estable. I la veritat que si no fos gràcies a ells, jo no estaria ara com estic. Que em van posar el responsable de gestió del coneixement perquè ja van veure que això és estratègic, que es necessita fer això, es necessita per les grans avantatges que comporta. Això seria el nostre mercat, això és Venècia, per si no us reconeixeu. La 7ª temporada, per donar-vos un exemple, que dura, va començar al setembre i acabarà a finals de juny, perquè la nostra jornada final és el 2 de juliol, d'acord? Doncs es van presentar en el Mercadillo 22 propostes en fitxa, 22 formals, que van sortir a parlar amb un faristol, en 3 minuts, perdona, havien de parlar, i si no, fora, otro. O sigui, si no comunicaven allà, havien perdut l'oportunitat. De les 22, 19 van superar el mateix dia, perquè al mateix Mercadillo hi ha gent que retira la seva proposta perquè es fusiona amb una altra, perquè descobreixen que estan molt a prop de la proposta que ha fet una altra, perquè no juntem forces. Llavors, 19 van prosperar, 14 ara estan treballant, perquè encara estem en període de treball, i jo, aquí, que quantes presentaran producte final? Jo he fet una porra i jo crec que 10, que és un èxit, És un èxit. I per què crec que 10? Pel feedback que em donen. Vol dir això que els altres 4 no presentaran? Vol dir que com que és autogestió, tot això treballen com volen, rebo poc feedback. Però amb els altres 10 m'he reunit, parlo, què necessiteu, voleu ajut, etc. Però hi ha 4 que van tan per lliure que no sé si presentaran algú. Ens responen els correus, sí, tranquil, Dani, anem bé. Jo, però clar, conforme s'acosta el 2 de juliol, ostres, ostres, los tendremos o no? I continuem fent l'aventura. Llavors,
per acabar, per treballar col·laborativament, quines circumstàncies? Jo les, em sembla que hi ha 10 en total, és casualitat, eh? No és que vulguin ser els 10 manaments, però al meu parer, què és el que s'ha donat per poder treballar col·laborativament? En la nostra organització, estic parlant d'administració pública, eh? Generalitat, ajuntaments, diputacions, etc. Doncs per mi, el primer és xupar-ho. Són les persones, som nosaltres, sou vosaltres. O sigui, sense persones motivades i entusiastes, això no funciona, de cap mena. És, nosaltres, per exemple, al començament només eren veterinaris perquè és un col·lectiu que ja està molt estabilitzat, oposicions, ja portem molts anys, i els farmacèutics no s'apuntaven perquè estaven en precari, interins i tal. Una vegada van agafar lloc, van començar a aparèixer comunitats de farmacèutics i algunes barrejades amb veterinaris i amb metges. Per tant, les persones són clau. Les que volen voler, això és del Muntada, eh? I les que volen de veritat, perquè hi ha persones, oh, jo sí que... Per això el moment zero és tan important, perquè hi ha moltes persones que els hi mola això. No, jo vull voler, jo voldria això. Però de veritat podries comprometre't a treballar en una comunitat? Això ja és una cosa diferent, eh? Però bueno, les persones és una de les circumstàncies clau. L'altra, practicar-ho com a estratègia d'innovació. És a dir, no es pot fer si no hi ha una clara alineació amb l'estratègia de l'organització. No es pot fer sense el suport claríssim de la gent de l'àrea. I aquí sembla que ho teniu. Per tant, aprofiteu-vos. A nosaltres, al començament ens va costar molt, perquè clar, nosaltres vam... ningú ens va fer l'encàrrec, ningú. Nosaltres vam començar perquè vam veure que justícia ho feien, però vam començar des de baix de tot. El càrrec més elevat era jo, un cap de servei. La resta eren veterinaris, farmacèutics, gent de la base, correles, inspectors, de baix de tot. I vam haver de convèncer a la direcció. En canvi, aquí sembla que ho teniu ja guanyat. Però és clau, és una circumstància que s'ha de donar. Si no, no triomfareu. Després, dissenyar-les com ecosistemes. Què vol dir això? Vol dir sense ingerències exteriors. Una COP, quan treballa, treballa la COP. No se'ls ha de molestar, no sé què, demanin ajut. No necessiten res més que el que demanin. Ingerències vol dir, hi ha un període de comunitats, nosaltres 8-9 mesos, on no se'ls ha de molestar. Per això jo sóc molt sutil, per això us he dit que hi ha 4 que no estic segur, perquè la resta sí que m'han demanat ajut i suport, però hi ha 4 que no. Penseu que nosaltres cada cop es crea i es desfà a final de temporada. És a dir, no tenim cops que duren anys. El que sí que tenim és cops que repeteixen el tema o que el milloren, canviant moltes vegades les persones. Tenim temes que surten sempre, però no tenim cops de llarga durada. Per tant, quan creeu una COP, penseu en això, autogestió de la COP. No us fiqueu en el seu món. Després, ja ho he avançat, és una mica, si us sou, algú sou forners o veniu de famílies forneres? No. Joder, no hay montañeros y no hay panaderos, pero a mí, ¿qué me has hecho, Pablo? ¿Cómo me habéis hecho venir aquí? Es que en el meu gremi sempre trobes forners. Doncs la massa mare us sonarà, no? La massa mare és vital per poder fer pa del bo. Es pot fer sense massa mare, però la massa mare és necessària. Llavors aquí heu de mimar a la gent que està tirant ara del carro. Heu de mimar-los, heu de reconèixer-los. A la gent de les COPs, els que heu sortit abans a presentar, i a la gent que no ha pogut sortir, perquè hi ha gent, els heu de mimar, perquè és un miracle que en les actuals circumstàncies que estem passant a Catalunya i de la crisi econòmica que arrosseguem des de fa temps, encara tinguem gent que vulgui fer aquestes coses d'una forma generosa. Per tant, mimem-los, reconeixement. No volen més diner. Home, si hi hagués algú de diners també seria conya, eh? Perquè... Però volen reconeixement. Volen que la gent els reconegui. Llavors, les jornades com aquestes són un bon moment per fer-ho. Llavors, mimar la massa mare per fer un bon pa. No? Després, això és vital per mi, buscar problemes que siguin recurrents, coses que tingueu comuns, perquè això, ostres, tu com soluciones això? No? Jo tinc un truc i, ah, sí? I ella té un altre. Ostres, però resulta que tu ja feies això també. Llavors, no es tracta de competir, es tracta de col·laborar, i una COP és el lloc idoni per fer-ho. Però s'han d'identificar problemes recurrents, d'aquells que tenim sempre, que estem allà, ostres, un altre cop em trobo que he de fer aquest informe, tu. Un altre cop em demanen a l'exe d'aquest,
de final de Los Palitos. No sé si us passa a vosaltres, però nosaltres ja, ostres, otra vez el Excel con Los Palitos, no? Otra vez, però què passa? No hi ha altra forma? I descobreixes, no, home, no, tu no saps que hi ha una forma. I dius, com? Que hi ha una altra forma de fer-ho? Més fàcil? I això per què no es comparteix? Doncs una copa és un bon lloc. Llavors, afavorir i crear espais per a la conversa. Això és vital en les organitzacions. Una COP és un espai de conversa. Això va sortir, Mariona, molt en el Congrés. No paraven. I jo ja fa anys que ho tinc, això. He canviat la foto, això sí, eh? Perquè ara utilitzo fotos lliures de drets d'autor. Sí. Perquè abans agafaves i fusellaves alguna idea. No te passes. Però crear espais per a la conversa. Necessitem retrobar-nos més. Avui és un bon dia. Avui, com deies tu molt bé, a l'hora de dinar, heu de xerrar. Heu de buscar-vos els uns als altres. Heu de pillar els jefes que hagin vingut i dir-los, això és possible? I mirar-los als ulls. És possible? Ho podem fer? O és un farol? Jo no sé si hi ha molts jefes aquí. Si hi ha alguns, no? A davant meu, tots? M'estan fent... Ei, Octavi, què tal? Ostres, però l'he ficat amb una copa abans, Octavi. Podem treballar amb una cop, per què no? O sigui, vull dir que és possible. O sigui, m'he posat vermell, no? Jo sabia que havia, però només la coneixia ella. Bé, m'he posat vermell, no? Bé, però bueno, afavorir espais per la conversa. Ara seré més formal. Inclús puc seure, no? I posar-me allà i estar una estona. Fomentar el treball en xarxa. Això ja fa temps que ho diem, però s'ha de practicar. S'ha de practicar. És que, no, sí, la Generalitat treballa en xarxa. I una merda. Si no ho practiquem, no treballem en xarxa. Ho sento, eh? Hem de parlar clar. S'ha de treballar en xarxa, però de veritat. No s'ha de voler treballar en xarxa. S'ha de treballar en xarxa. S'ha de crear una xarxa d'oficines de turisme. Que podeu, si no la teniu ja creada, eh? No ho sé, eh? Que pugueu fer preguntes i que ningú tingui vergonya de preguntar alguna cosa. I que hi hagi gent que digui, no, mira, això funciona així. Això, hi ha una COP que fa 3 anys ho va treballar. Hi ha un repositori on pots trobar... Però s'ha de treballar en xarxa. Entre tots podem solucionar problemes que de vegades dius, ostres... Després, eines, el que parlem de sempre. S'han de disposar d'eines. De vegades tenim limitacions a la Generalitat, per això em fa molta gràcia el Pablo quan es va explicar allò de la web, perquè nosaltres estàvem trabats en la nostra web. Era curiós, eh? Fèiem idees paral·leles fins que ens vam trobar, no?, per casualitat. I teníem idees paral·leles i nosaltres estàvem trabats en coses que ells havien superat. I ells, en algunes, que nos... O sigui, era divertit l'intercanvi, no? I nosaltres estàvem trabats, jo, la web, per fer una web, quan parlem amb els informàtics. Tu ets informàtic, no? O no? És que com... Havia algun... Però, clar, quin pal... I ens, home, anà, el Google, tira de Google! I, però es pot fer, saps? Nosaltres, es pot fer i tal. I llavors, tirem endavant i si funciona, ja la canviarem. És... No? És un producte que està naixent. Nosaltres ja la tenim acabada també, com vosaltres, aquesta web. I ja tenim inclús les... Nosaltres hem anat més allà, eh? Ja hem ficat a la gent, tenim 70 ja ficats. Hem anat a saco, hem anat a saco. Perquè és que quan ho parlem amb la gent, tothom vol estar. Tothom té ganes de fer un intercanvi amb una altra persona. I els motius són el que has dit abans de tu. Hi ha molts motius per aprendre, perquè feia temps que tenia ganes d'allà, qui és lliure, com que després hi haurà una documentació, doncs ja veurem de què ha servit, no? I a sobre, la idea de fer un espai on la gent pugui opinar, no? Jo veig que està molt bé, no? Allò és molt interessant. Doncs eines. Després, el que hem dit, que es puguin organitzar com vulguin i que siguin el més diverses possibles. Una cop que estigueu 5 de la mateixa oficina de turisme, jo no sóc partidari, us ho dic així de clar, perquè això ja ho podeu xerrar ja prenent cafè, però una cop que sigueu de 5 oficines diferents és molt potent. Per tant, aquest seria un altre dels elements. Després, protegir la formalitat, i afegit això, com que sabia que hi hauria molts jefes, ben entesa, eh? Ben entesa. Això és una reunió de l'equip nostre de gestió i coneixement a un xiringuito a la platja del Morro del Gos. Oi, es diu així? Tu ets de per allà. És de per allò, molt bé. És brutal aquest lloc. Té wifi, es pot treballar molt bé. Llavors, treballem molt bé allà. I, per què no, s'acaba amb un arrocito potent i amb un bany, si és temporada de bany, clar, si és hivern, no. Però, i s'acaba amb un bany. Sabeu com treballa la gent que sap que al final hi ha un arròs i un bany? Eficiència, però al màxim. O sigui, de veritat,
es treballa molt bé. Per tant, és un punt informal, però fem un acte de les unions, o sigui, hi ha resultats i es poden ensenyar sempre. I després, per acabar aquesta, que m'agrada molt d'ensenyar perquè a mi em va canviar la meva vida. Quan nosaltres vam començar, com us dèiem, érem una expressió que es diu bottom up, de baix cap amunt, i al cap d'uns anys va sortir el Pla de Reforma de l'Administració de la Generalitat, que segurament ja coneixeu vosaltres, els que esteu aquí davant a primera fila, i que té un eix, que és el número 6, que parla de posar en marxa un sistema de foment de la innovació en l'activitat de l'administració, fonamentat en la perspectiva de la gestió del talent, tu, dels cacauets. Resulta que això és un eix del Pla de Reforma de l'Administració, que ara està una miqueta paradet pel tema que tenim polític, però que això tira endavant. És que resulta, senyores i senyors, que som estratègics. És a dir, que això que esteu començant ara vosaltres i que té una oportunitat brutal, resulta que ara ja té tot el suport institucional. Que no vol dir que no ens trobem amb algun al·lèrgic. Però sempre anuncieu, este producto puede contener traces de talento y de innovación, si usted es alérgico, no consumir, ¿no? Però això a mi m'agrada molt, és la formalitat, és estar en un aula o estar en un xiringuito a la platja menjant arròs o és estar presentant el treball de les cops d'una manera divertida com es pot fer. Per tant, al final, doncs, seria això. Al final el que necessitem és tenir una bona terra llaurada i sembrar, que també va sortir molt aquesta paraula, confiança dintre de la nostra organització. Les COPs són un espai de confiança, un espai que crea relacions, que enforteix les relacions, que fa amistats, que fa relacions laborals molt potentes, i això s'ha de potenciar. I ja està, i fins aquí ha arribat, per si voleu contactar amb mi, aquí us deixo, a veure si està ben escrit, sí, algunes dades meves, i moltes gràcies per haver aguantat fins al final i per haver-me convidat a estar amb vosaltres en aquesta sessió. Gràcies.